Hola, bon dia. Vaig a intentar gravar el meu primer vídeo on explico com descarregar llibres d'una web que es diu Lectolàndia, on tenen moltíssims llibres. La llàstima és que bàsicament tots són en castellà. N'hi ha poquíssims en català. Obrim, veieu el ratolí, obrim el Google, ja tinc carregada la web, perquè ho entengueu, i el que he fet és en el buscador posar Lectolàndia. Lectolàndia. Vaig a la web i en aquí el que faig és buscar un llibre, o si puc buscar l'autor, puc buscar classificat per gènere o per sèries. Anirem per autor i buscarem, per exemple, en Javier Sierra, que és el guanyador de l'últim Planeta. Aquí el tinc, Javier Pellicer, Javier Sierra, aquí està, I llavors ja em surten tots els llibres que té Lectolàndia del Javier Sierra, que n'hi ha un pilot. Veiem El fuego invisible, que és l'última novel·la que ha fet el Javier Sierra, que va guanyar el Premi Planeta 2017. Cliquem El fuego invisible i llavors ens obre en particular la novel·la aquesta, on ens explica bàsicament de què va una mica aquesta novel·la i on se'ns obren tot de possibilitats de descàrrega. Molta atenció perquè no ens n'anem a clicar el que no toca. Per lògica aniríem a clicar aquí, però aquí se'ns obre una pàgina de publicitat. Lo seu és venir aquí o bé aquí. Aquí ho descarregarem en format de llibre electrònic i aquí ho descarregarem en format de PDF. Anem a descarregar en format de llibre electrònic. Se'ns obre una altra pàgina més d'engany de publicitat. Ens hem d'esperar que aquesta pàgina passi, que la publicitat salti, i llavors se'ns obre una última pàgina, ja realment la de descàrrega, però hem de fixar-nos novament allà on anem a descarregar. No podem descarregar aquí, que seria potser lo lògic, hem d'anar a descarregar ara. Com veieu, si seguiu el meu ratolí, aquí baix ja se m'està fent la descàrrega, en un moment està feta. Obro perquè veieu el que hem descarregat i la forma que té, la vista que té els llibres a Lectolàndia. Doncs bé, aquí ja el tenim. Portada. Parte descubierta. Aquí. Premi Planeta. Vale. Per aquí, si clico als costats, ja veig que va passant el llibre, ara ho entenc. I aquí tenim tot el llibre del Sierra, que va El fuego invisible o El foc invisible, en català seria, però esclar, en català no sé on descarregar-lo, i aquí el tenim. Recordeu els passos, és important clicar allà on saps, que és aquest, aquí buscar l'escriptor, o en el seu cas seria buscar
el llibre, si hi ha alçats directament, tots els llibres del Sierra. Potser el més conegut seria Les puertas del ángel perdido. Potser va ser el més conegut. Bueno, en realitat tots estan bé del Sierra. Molt bé, gràcies. Això és tot.